Avui també tenim entre nosaltres el Lluís Godallol i l'Alfons Bernadó. El Lluís és una... A mi m'ha agradat molt la descripció quan li he preguntat abans com es deia ell, i m'ha dit, jo sóc un emprenedor que no he parat mai. Diu, he muntat i desmuntat milers de programes que han anat bé i malament, i que si tornés a néixer, i això m'ha agradat molt, diu, tornaria a ser emprenedor. Hola, Lluís. Hola, què tal, Júlia? Com estàs? Molt bé, mira, escolta'm, encantat d'estar aquí amb vosaltres i sobretot en aquesta primera edició d'aquest programa, que crec que és algo que és interessantíssim en el moment en què estem, amb la societat amb la que vivim i amb els reptes que afrontem per un futur proper i llunyà. Ara us explicaré una miqueta qui sóc jo, però abans us vull dir que a mi m'agrada sempre parlar del futur perquè, com el Woody Allen deia, li interessava perquè és el lloc on haurà de viure el reste de la seva vida. Llavors, davant d'una situació d'aquestes, és importantíssim tindre el present, mirar d'entendre'l i adaptar-s'hi al màxim possible. Jo, evidentment, també sóc el més gran de tots. Porto una bona estona d'avantatge amb tots els altres. I us diré que des dels 18 anys, i en tinc molts més, sempre m'he dedicat a crear empreses, a crear projectes. En aquests moments aquesta tarda els he explicat als companys, els he explicat que ahir vaig pensar en el meu penúltim projecte nou. Que no ens pots avançar massa, m'han dit, no? Sí, que encara no us el puc avançar i que si teniu a bo convidar-me un altre dia, potser us el podré explicar bastament. Llavors ho farem segur. Des dels 18 anys vaig començar a crear empreses amb èxits i fracassos. Soc un professional del fracàs trufats de petits èxits, el qual és important, i a més tinc la sort de poder dir que fent tot això m'he divertit sempre. No m'he trobat mai amb la situació, i és el que us explicava abans, aquella amb la que dius és que jo no sóc el que volia ser, jo volia ser exactament això. Jo volia ser una persona que quan acabés amb una cosa de crear-la, me n'anés a crear-ne una altra. Si algun defecte gran tinc, i per això em diuen que sóc emprenedor, és que lamentablement el que no sóc capaç és de seguir amb molta rectitud els projectes una vegada són creats, el qual no deixa de ser un reconeixement de problema personal bastant important. A partir d'això jo us diré que sempre m'he mogut en el sector textil, vinc d'una família que era textil d'aquí de la comarca i que des de molt jovenet vaig voler crear empreses diverses. Llavors les vaig crear, algunes les vaig desmuntar, algunes altres les vaig vendre, i va arribar un moment en el qual em vaig donar compte que em quedava una cosa molt important per fer, que és intentar fer per la societat, un moment com l'actual, intentar fer per la societat algo que em donava tota la sensació que li devia, que és tornar-li tot el que la societat durant tots els anys que jo vaig fer d'emprenedor, i em vaig equivocar molt, com us he dit, m'havia aportat i m'havia donat a mi. Llavors vaig crear una empresa que es dedica a acompanyar emprenedors, perquè quan vaig fer una taula de les necessitats que tenien els emprenedors o que jo havia tingut com a emprenedor, em vaig donar compte que el pitjor dels problemes que té qualsevol persona que emprèn és la solitud. Llavors, davant d'aquesta situació, vaig dir, tu el que has de fer és intentar ser una miqueta acompanyant d'emprenedors perquè facin el trajecte per arribar, perquè aquesta és la primera cosa que la gent no té massa clara. La paraula emprenedor, jo tota la vida he sigut empresari, no havia sigut mai emprenedor. Ara també sóc emprenedor. Però la realitat és que sí hi ha una diferència entre el que engega un negoci de primera vegada fins que el té estructurat i en marxa. Hi ha un pas, que és el pas d'aprendre a gestionar com funciona, quin és el conjunt del paradigma empresarial, que sí que és un tràfic, un trànsit que s'ha de tindre present. Aquest és el recorregut que jo procuro ensenyar-los.